Em dic Roc i fa 2 anys em vaig quedar en coma quan intentava formar part d'un grup d'amics. Molta gent pensa que quan estàs aquí tot s'atura, però jo crec que aquí és on trobes una raó per viure. M'han de tirar a la cama. Jo quan la vaig perdre li vaig fer una festa gometa a la cama. De veritat? Sí, m'ho va dir un metge i vaig pensar per què no. Podríem formar un grup i fer la teva festa. Què dius? Que per què no? Jo sempre dic que aquí no em moriré de càncer, sinó d'avorriment. En tots els grups sempre hi ha 6 tipus de persones. El líder, el guapo, el llest... Sempre imprescindible. El segon líder, que seria líder si no hi hagués el líder, i la noia. 4, 3, 2, pulseres amunt! Poder parlar, de dir alguna cosa que no et pugui agradar, de deixar anar una ajuda. Altra mentida. Que et serà algú! En la teva mida. Què fas? Poder callar, usant les paraules a qualsevol que l'haig, per no deprimir-te o fer-te badallar. Saber que rumies amb aquella mirada que no sé què m'amaga. Poder dormir i que en despertar-me tot hagi canviat sense recordar què ens fa viure plegats com si fóssim estranys de sentir la rutina. No, que és aquí, ara la veritat. Nos per dintre. T'agrada el lleó. Què va? I el Jordi també. Sí, home. Algú de dia, això és el que penses d'ella. Us agrada. No. Que sí. Que no. Aixeques la mirada i en aquell precís instant tot és tan plàcid i tan clar que em venen ganes de que m'estimes.